Bona tarda, nois. Doncs mira, jo el que he fet és anar-me'n amb un dels llocs que a mi més m'agrada anar, els mercats. Per què? Per dos motius. El primer, perquè fa molt bona olor per a la gent tan gastronòmica com jo, que ens agrada atipar-nos una mica. I la segona, perquè justament estem aquí per parlar de la Ganxet Pinxo, que a tots aquells lausencs i de la zona que els hi agradi la teca, la Ganxet Pinxo és, sens dubte, una de les cites de l'any a la capital del Baix Camp que no es pot perdre. Diferents establiments, més d'una trentena enguany, que oferiran totes aquestes tapes durant tot aquest temps que ve ara endavant. I la millor persona que tinc, que ja va estar al programa i ja vam poder parlar de la Ganxet Pinxo en una altra ocasió, és el Jaume Batista, que a part de vicepresident de la Cambra de Comerç d'Arreus, també és l'encarregat, el responsable de la Ganxet Pinxo. Moltes gràcies per acompanyar-nos un cop més a Carrer Major. Home, gràcies a vosaltres, perquè sense la premsa i el suport que ens doneu, la Ganxet Pinxo perdria molt. Us necessitem a vosaltres també. Doncs escolta, sempre estem aquí per donar un cop de mà i també a veure si alguna el podem tastar. En tot cas, allà al darrere hem pogut veure algunes de les mostres de les diferents tapes que es podran gaudir enguany. Pel que veig, com sempre, el nivell a mantenir-lo alt, no? És un objectiu. La Ganxet Pinxo ha anat evolucionant i tothom que va a la Ganxet Pinxo cada vegada ens demana més qualitat. El preu, lògicament, ha anat augmentant des de la primera edició i el que sí que demanem als restauradors és que justifiquin amb qualitat i amb presentació els productes que estan venint. I la veritat és que el públic ho accepta, perquè, com tu dius, la qualitat està pujant, es veu, es nota i en el seu dia doncs, els clients ho poden degustar i disfrutar. I a més, l'última vegada que parlàvem de la Ganxet Pinxo comentàvem els beneficis que ha suposat aquesta ruta de tapes per als propis restauradors, que per exemple, en aquesta edició, aquesta 22a edició de la Ganxet Pinxo, es demostra amb l'augment lleuger de nombre d'establiments que s'hi sumen. Suposo que ajuda a promocionar, sobretot en aquestes èpoques en què acaba temporada d'estiu, ai, què farem, no? Imagino que aquí està l'objectiu. La Ganxet Pinxo va néixer per això. Va néixer l'any 2011, era un moment que sortíem d'una crisi. El sector de l'hostaleria a Reus estava, doncs, d'alguna manera, bueno, tots els sectors estaven tocats, i nosaltres des de la Cambra de Comerç sempre el que hem volgut fer és promocionar tots els sectors. I se'ns va ocórrer en aquell moment, tant a la primavera com a la tardor, mirar de fer el que és la ruta de tapes, que, gràcies a Déu, després de 12 anys continua i continua tenint l'èxit i la gent l'espera, tant els restauradors com a la ciutat. La Ganxet Pinxo s'ha convertit en un esdeveniment de ciutat, tothom ho espera i sí, evidentment és una eina, és purament una eina de promoció dels establiments. Els establiments ho agraeixen i molts dels establiments que comencen ens demanen, si us plau, que volen participar a la Ganxet Pinxo, perquè saben que és un element de promoció de primer ordre. Sí, sí, un gran element de promoció que els hi serveix amb un total de 36 establiments, si no vaig equivocat, en aquesta edició que tot just començarà ara. En tot cas, clar, és el que comentaves, arriba per donar suport en moments difícils. Moments difícils com 2011, estem parlant de la crisi econòmica que hi havia a Espanya a nivell mundial i ara també n'hem tingut d'altres crisis. La pandèmia, una inflació de preus per motius també estrangers. Imagino que aleshores la Ganxet Pinxo continua fent aquesta feina de donar un suport quan les coses van mal dades, no? Sí, sí, la Ganxet Pinxo ha resistit molt. La veritat és que, parlant el nostre patrocinador, Estrella Damm, que no només patrocina la Ganxet Pinxo, sinó que moltes altres rutes a nivell de Catalunya, I la veritat és que ens certifiquen, i això és demostrable, que la Ganxet Pinxo supera qualsevol crisi. Vam superar la pandèmia amb èxit, vam estar durant 3 edicions, van ser les dues edicions del 2019 i la de primavera del 2020, que la vam haver de tallar, però a la tardor ja, que sí, sí, que sí, no, els establiments que sí, que sí, que sí, forçant, que s'havia de fer, i la veritat és que la vam reprendre i la vam reprendre molt d'èxit. I com deies, és un element per superar èpoques de crisi i per promocionar molt bé el que és el sector de la restauració.
I comentant ara justament el patrocinador Estrella Damm i que justament amb nosaltres ha estat una enviada d'Estrella Damm que ha sigut així com una assessora dels diferents establiments i una cosa, la conclusió a la qual jo arribava és que el ganxet pinxo no tan sols està servint com un punt de promoció pels establiments, sinó fins i tot d'aprenentatge, no? Per l'assessoria que també els hi serveix. És també un dels objectius afegits que hi pot haver. Exacte, com deia l'Eva Hausmann, avui és el moment de validació de l'etapa, però hi ha una feina prèvia. La Ganxet Pinxo, la veritat és que quan tanquem una edició ja ens posem a treballar per l'altra. Porta molta feina al darrere perquè no només és presentar l'etapa, sinó que els establiments han de pensar què és el que volen presentar. Se'ls demana una presentació prèvia, una explicació del que serà l'etapa, una foto prèvia perquè l'assessora vegi el que hi ha, i avui és el moment en què fan ja físicament l'etapa, s'aprofita per fer la fotografia que després sortirà a l'aplicació mòbil que servirà per anar seguint el que és la ruta d'etapes, i evidentment ells aprenen, ja en saben, són restauradors, són professionals, però sí que hi ha, cada vegada doncs, es professionalitza més, miren de jugar amb les textures, miren de jugar amb els sabors, miren de jugar sobretot amb els productes locals, l'avellana de Reus, l'oli siurana, i això és important, no només pel que és la ruta en si, sinó per l'economia global en general de la zona. Productes locals, productes de quilòmetre zero, una cosa que venderem des del carrer Major i que també es fa des d'aquí al Mercat Central de Reus i des de la Cambra de Comerç de Reus. En tot cas, ja com a darrera pregunta, i jo imagino la que te puede poner un poc en un aprieto, però que crec que ja sigui la resposta, alguna etapa amb la que et quedis? Totes. Tot. És que ho sabia. Evidentment, com dèiem, ells s'esforcen molt. Jo intento provar el màxim que pugui. Moltes vegades no puc fer tota la ruta, són 36 tapes en 10 dies, m'hauria de passar el dia pel carrer i, clar, un té feina, obligacions i família, i aleshores és molt difícil. Crec que estaríem parlant en 10 dies, 36 tapes, més de 3 tapes al dia, eh? Exacte, és una mitjana de quasi 4 tapes al dia, aleshores això és difícil. Però, bueno, les tapes, quan surts d'una tacada amb diferents establiments, 4 o 5 les fas, eh? 4 o 5 les fas. El problema és que no pots sortir cada dia. I jo, per final, doncs, agrair moltíssim, com us deia vosaltres la premsa al principi, agrair a l'Ajuntament de Reus, que ens donen molt de suport amb el que és la ruta d'etapes, agrair al nostre patrocinador, Estrella Damm, i agrair a tots els establiments que participen, perquè sense ells això no seria possible. Doncs el que fem des d'aquí és animar la gent que vingui a la Ganxet Pinxo a gaudir-ho aquí a la ciutat de Reus amb els seus establiments, amb aquests 36 establiments que estaran en aquest Ganxet Pinxo de tardor d'aquest 2023, i també el que fem, agrair-te Jaume Batista, vicepresident de la Cambra de Comerç de Reus i també responsable de la Ganxet Pinxo, imagino que una bona cosa de la que ser responsable. Moltes gràcies per haver-nos acompanyat uns minuts a Carles Major un cop més. Molt bé, moltes gràcies a vosaltres i em teniu sempre pel que necessiteu. Doncs Toni, ja ho has escoltat, jo no és per res, però ara, quan acabi aquesta connexió, jo me n'aniré a provar alguna.